Primer que res, dir-vos que és un goig enorme tornar-me a retrobar amb vosaltres aquí a l'Auditori Carles Santos després de tant de temps sense veure-vos, perquè us estava enyorant. Sense vosaltres les activitats que fem no serveixen de res i si esteu aquí vol dir que ja tornem a estar en marxa. La roda de premsa d'avui és pel Festival Internacional de Curtmetratges de Vinaròs Agustí Comes, que començarà ara el dia 19 de juliol, i enguany per a nosaltres és una data molt especial perquè és el nostre 20 aniversari. No ens ho haguéssim pensat mai quan vam començar en aquell cicle de curts, en aquelles mostres que fèiem a la sala d'actes de Caixa Vinaròs, que en curs que ens venien de la UGI i que també van tindre molt de seguiment per part de la gent de Vinaròs, que arribaríem on hem arribat, a ser un festival internacional, sense falsa modèstia, amb el prestigi que tenim, i que ha portat el nom de Vinaròs en llocs tan dispars del planeta. O sigui que enguany, com us deia al principi, per a nosaltres és una celebració una mica especial. I també podem veure aquest reconeixement del nostre festival en el fet que quan se van assabentar del nostre aniversari, actrius, productors, distribuïdores d'arreu, hem rebut un munt de felicitacions des de la Generalitat Valenciana a la Filmoteca Basca, de Corea, d'arreu. Hem rebut moltíssim, de Canadà, que també. Hem rebut moltíssimes felicitacions i adhesions al festival, la qual cosa indica que no ho estem fent tan malament, perquè estem molt contents. Entrant a la programació estricta del festival, el festival com l'any passat, el farem al Vinaròs Arena, creuem els dits, que fa ser bon temps, perquè estem a l'aire lliure, que no ens plogui, per descomptat, també com l'any passat, en totes les mesures de seguretat, tenim el gel, la temperatura, la gent de Cofenfe, que també col·labora per tal que anéssim agilitzant l'entrada a la plaça de Bous i que cada un ocupéssim el nostre lloc i no estiguéssim massa fent grupets i tal. Per descomptat també, encara que estem a l'aire lliure, mantindrem durant totes les projeccions la mascareta ficada. Això suposo que també ara s'està fent el mateix en les altres activitats que fan a la plaça de Bous. I les entrades, enguany, la diferència està en que les començarem a repartir avui, aquest dimecres dia 7, aquí, a la Fundació, a la Casa Membrillera, a l'entrada de la seu de la Fundació Caixa Vinaròs. Les repartirem de dimarts a divendres, de 6 a 8 de la tarda. Repeteixo, comencem avui dia 7 i de dimarts a divendres, de 6 a 8 de la tarda. O sigui, que comencem avui, que és dimecres, i ho farem fins el divendres, i la setmana que ve començarem el dimarts i acabarem el divendres. La part positiva d'enguany és que, com s'ha ampliat l'aforament del Vinaròs Arena, l'any passat era pràcticament la meitat. Enguany ens han dit que poden cabre fins a 499 persones. Això implica que les persones que vulguin vindre a recollir entrades per assistir al festival podran agafar les que vulguin, perquè penso que no se quedarà gent fora. També enguany, ja que les coses estan una mica més canviades,
tornarem a tindre els desplegables, aquests desplegables que donàvem com aquest, no? Que donàvem tots els anys, val? On estan la petita sinopsi de tots els curts que han estat finalistes al festival. L'any passat van fer-ho en un codi QR, però penso que així és molt més fàcil perquè quan entrarà la gent a la plaça de Bous els donarem el desplegable i un petit record del festival que descobrirem aquest dia, val? Que per a que tothom pogués recordar-se'n de que enguany ha sigut el 20 aniversari del nostre festival, del Festival de Vinaròs. Per quart any consecutiu, aquí ho teniu, tenim la col·laboració de l'artista cubà Jorge Félix, que ens ha fet el cartell. Cada any ens sorprèn en un cartell diferent i enguany s'ha inspirat en l'helicòpter de Leonardo da Vinci. Es diu una, com veieu, no? És una càmera de cine que va volant, com nosaltres també ha volat el nostre festival cap amunt i ell una mica ha fet aquest paral·lelisme. També, un any més, vosaltres acabeu de veure i vos heu quedat també una mica gratament sorpresos, igual que nosaltres, de l'animació que ens ha fet el gran Manolo Mesa. Enguany, el 20 aniversari, malgrat que, torno a repetir, tots els anys ens diu que se queda sense imaginació, que és una mentira, heu vist que ens ha fet aquesta animació tan fantàstica que fins i tot reptarà, igual que vos ha reptat a vosaltres, als espectadors a identificar a què corresponen algunes de les imatges de les pel·lícules de ficció que surten en aquesta animació. Jo les vaig, gràcies a José Luis, les vaig identificar totes excepte una, però ja veureu. I tot això, com sempre, embolcallat en la música que ens va regalar en el seu moment Juan Bautista Domènech, que és aquesta música tan identificativa del festival i que molta gent ens diu que quan sent aquesta música ja estem al juliol, ja estem en el mes dels festivals. D'altra banda, també, com també sabeu des de ja fa bastants anys, sempre tenim una persona aliena al jurat estricte del festival, al que fem la selecció, que és la presidenta o el president del jurat. Val? Enguany hem tingut la sort de que hagi acceptat ser la presidenta del jurat Gemma Endefaque. Gemma Endefaque és la presidenta del festival o de... No sé, del festival com... És el certamen de cortometrajes de Bujaraloz. De certamen de cortometrajes de Bujaraloz. Val? A part de la bona relació que sempre nosaltres des del festival hem tingut bona relació en diferents festivals d'altres llocs, però en el cas de Gemma, de Bujaraloz, hi ha una doble afectivitat. A part de que és un festival molt similar al nostre, és que és Bujaraloz. I Bujaraloz, vosaltres ho sabeu, que és la peça de piano més emblemàtica de Carles Santos. I entonces, com diu moltes vegades el professor José Córdoba, hem unido la pata con la oreja. Vull dir que el festival i, a més, aquest vincle del nom de Bujaraloz en la música de Santos. En el que fa referència a la tasca del jurat, després José Luis vos explicarà una mica millor, bueno, pues com l'any passat, ens hem trobat en les dificultats que implica que la pandèmia no ens ha deixat reunir-nos físicament tant com voldríem. Pues hem recorrit a enviar-nos els curts online i tindré moltes videoconferències. En quines dificultats ens hem trobat enguany? Doncs que l'any passat, per exemple, van vindre més curts perquè veníem d'un any que no hi havia pandèmia. Enguany sí, enguany venim d'un any en pandèmia. Per tant, algunes productores ens han enviat curts força interessants però que no estaven subtitulats al castellà o al valencià, però en aquest cas el castellà, que és el més normal. No? Per què? Pues perquè no tenien els convenis de doblatge d'alguns curts que podien vindre d'Estats Units o d'Iran o de Turquia o d'altres llocs. Això què vol dir? Que alguns curts que nosaltres hem trobat que eren força interessants, el nostre subtitulatge al castellà, perquè estaven, per exemple, algun si estava en farsi i estava subtitulat a l'anglès, i encara que estigués molt bé, no podíem projectar-lo al festival, perquè molta gent, jo la primera, jo no domino l'anglès, no podria entendre de què anava el curt i, per tant, no se podria votar. Entonces, com que alguns curts que han vingut no estaven subtitulats, s'han quedat fora. Tot i això, n'hem rebut 817, que també és una quantitat estimable.
Què més? Pues que un any més anem curts de comèdia, val? Però no anem curts de comèdia perquè no vingui comèdia, sí que n'hi ve. El que passa és que el festival ja té un llistó i el públic que ve al festival també. Doncs és clar, el sedàs que se passa per a veure quins curts són els finalistes és exigent. I per tant, ja veureu que a la Macedònia hi ha un parell o tres de curts que són així com a més divertits, però nosaltres, el jurat, hem cregut que no podien optar a ser els finalistes dels 12 que participen al festival. També, com heu venit fent alguns anys, gràcies a José Luis, que en això és un crac, en acabar cada curt ficarem una frase que al nostre parer té alguna relació amb el curtmetratge que s'acaba de veure. I jo més o menys això, després si voleu, teniu algun dubte o dieu, però jo més o menys és això el que us volia explicar, i ara del procés de selecció i dels 12 curts que passen a la final i els que hem seleccionat per la Macedònia, parlarà el meu company José Luis, que en definitiva també n'ha participat en la selecció. Sí. Molt bé, continuant amb el que deia Nati, com cada any hem rebut molts curtmetratges, però sí que és cert que aquest any han sigut bastants menys, crec que han sigut uns 817, no? Enfront dels més de 900 que vam tindre l'any anterior. Potser sigui efecte de la situació de la pandèmia, que ha sigut més difícil fer rodatges. La circumstància ha sigut que la majoria d'ells, o molts d'ells, eren espanyols, per tant, la selecció és bàsicament curtmetratges espanyols de gran qualitat. A vegades tens una mica el dubte de si aquest any arribarem a reunir els 12 curtmetratges que tinguin tots una bona qualitat i demés, però al final s'ha aconseguit una bona selecció que és molt variada. El procés de selecció comença en febrer i nosaltres estem seleccionant fins al maig. Nati ens passa als membres del jurat uns 4 curts per setmana aquest any, perquè ho has fet així una mica més facilet i no és tant des de curtmetratges, i fem la selecció per parelles. Llavors, si un membre del jurat considera que un curtmetratge no és vàlid, queda descartat, i si considera que sí, queda seleccionat per a la fase següent, i si és dubtós, ho resol amb la parella. ¿Vale? En la següent fase ja és quan es trien els 12 curtmetratges. És un procés llarg perquè un curtmetratge de promig pot tindre perfectament 13 minuts, 14 minuts, i són molts curtmetratges. Cada membre del jurat pot arribar a veure uns 160. ¿Vale? Som uns 8 membres, són 160, els números no surten perquè alguns curtmetratges són vistos per diversos membres del jurat, la qual cosa també implica una dedicació important. Una cosa bona que té el veure tant de curtmetratge, tot i que te toca veure alguna cosa que és fluixa o que se fa una mica pesada o de més, és que tens una visió també de com està la societat, ¿vale? Perquè els curtmetratges reflexen molt les idees que tenen els directors i també el que està passant en la societat. En aquest sentit, per exemple, és prou normal rebre, en la situació actual, curtmetratges relatius al Covid, ¿no? Però, afortunadament, per qui estigui cansat del tema, projectarem molt poqueta cosa al respecte. Només hi ha dos curtmetratges, un d'un minut i l'altre que és de comèdia, afortunadament, ¿vale? Perquè de comèdia, com deia Nati, sempre anem curts. Tot i que la comèdia és algo propi del nostre país, no? Però ja sigui perquè no té la qualitat suficient o ja sigui perquè no n'hi ha prou, al final arriba poca cosa. Vale? Doncs això, el procés és llarg i el que hem arribat a aconseguir amb aquesta programació és una programació molt variada. Vale? Tot bàsicament és temàtica social, per el que estem comentant de la comèdia, però és molt variada, que tracta temes des de l'Alzheimer, de relacions tòxiques, abusos, prejudicis, culpa, la importància de la imatge, la hipocresia, la llibertat d'elecció, és a dir, ens dona una mostra també, com estava dient, de lo que és la societat. No? És molt interessant, jo crec que és una selecció que val la pena en tots els dies de projecció, totes les combinacions, tota la programació, és molt, molt interessant. Suposo que este any agrairem també el fet de no tindre que llegir subtítols, ¿vale? Perquè com tot és espanyol pràcticament, exceptuant dos curts, serà més fàcil d'entrar en el curtmetratge, de seguir-lo, d'entendre, no? Perquè és el nostre idioma, i també serà més fàcil el rebre a convidats, no? Ja que és a nivell nacional, serà més fàcil que aquestes persones, si arriben a guanyar, puguen vindre al nostre festival. Estem una mica cansats ja també de felicitacions online, que ens havia portat tot el tema del Covid, l'any passat tot eren vídeos, este any
a part de que ja hi ha menys restriccions, tenim la possibilitat de rebre el possible guanyador perquè és nacional, bàsicament. Podria sortir guanyant algun curtmetratge estranger, però ja dic, la majoria, exceptuant dos, són d'aquí, de la Terra. I sols hi ha un curtmetratge mut, molt curtet. Sí, és a dir, que jo trobo que és una selecció que és molt fàcil d'assimilar i que agradarà molt, penso jo, eh? I bé, com és el 20 aniversari, ja haureu vist que alguns membres del jurat han sortit presentant també algunes projeccions, algunes reposicions d'altres anys, i hem fet una sèrie d'activitats relacionades amb el 20 aniversari, que també crec que han estat prou seguides, no? La gent els ha interessat bastant. I res, jo penso que és un any en el que hem treballat molt, que hem fet una bona feina i no sé què podrem fer pel 25. Sí. Si arribem. Sí, home, clar que arribarem. Sí, sí, sí. En fi, que som un festival molt viu, molt dinàmic. Vam apostar per un tipus de format que s'ha demostrat que és vàlid i que té èxit. En aquesta societat que vivim, en què tot és ràpid, hi ha molts de continguts i tal, és molt fàcil veure que els curtmetratges és algo que agrada i que funciona. En YouTube, per exemple, hi ha canals que només són de curtmetratges i la gent s'ha aficionat a les sèries també, que són coses són curtes, i això, vull dir que és un format que funciona. L'última cosa que volia comentar també respecte a Gema, és una curiositat, jo vaig donar el premi del públic fa 2 anys allí en Bujaraló. Ah, sí, sí. I bueno, la coneixo personalment i m'alegra molt que sigui la nostra presidenta aquest any. Ells tenen una cosa molt curiosa, que és el premi al millor tràiler nacional. És a dir, ells consideren inclús el tràiler com un curtmetratge. És una idea que a mi me pareix prou original i és curiosa. I, bueno, i a nivell de selecció hem coincidit amb ells amb un curtmetratge que se diu Les distàncies, este d'aquí, que també és curiós, no? I en fi, això, espero que pugueu gaudir d'aquest festival i que hem preparat amb tota la il·lusió i bueno, ens veurem venent les entrades i en la plaça de Bous. Vale, jo ara vos llegiré molt per damunt, vale? Quins són els curts finalistes, per a que també la gent que ens està veient o que ens llegirà sàpiguen. Començarem el dia 9 de juliol amb Emília. Emília és un curtmetratge dirigit per Cristina Guillén i que, bueno, ens ve de Catalunya. Seguirem en Stenbrook, que és un curtmetratge fantàstic i que, a més, afortunadament, ve del País Valencià i estem, bueno, vam estar molt, molt contents de veure que realment aquí al nostre país s'estan fent curtmetratges tan interessants com el que veurem. Continuarem en Distàncies, que és de Susan Béjar, que ja és una directora que ha col·laborat diverses vegades amb el nostre festival, i acabarem en Pentimento, que és un curt de 8 minuts, que també està molt bé i que parla de les relacions tòxiques, com deia abans José Luis. Estos 4 són els que veurem el dilluns, dia 19 de juliol. El dimarts, dia 20, ja aquí sí que és un curt que ve d'Itàlia, el Gioco, que és possiblement, com deia José Luis, dels poquets que hem seleccionat, que no són de l'estat espanyol. Continuarem amb La banyera, que també ve de Catalunya, que aquí sí que vam tindre un xicotet problema, perquè hi havia 2 curts que tenien el mateix nom, i quan vam enviar la carta deien de que eren finalistes, els dos me van contestar supercontents i ja li vaig tindre que dir com aquella vegada als Oscars que se van equivocar, sí, de que lo siento, però no eres tu, saps? Després continuarem amb Surrider, que és el rider, aquests que porten els menjars a les cases, Glovo i coses d'estes. I acabarem en un altre curt que este també està parlat en anglès i subtitulat en castellà, que és Stuck, que és un curt de ciència-ficció. El dimecres, dia 21, també un altre curt que ve de Catalunya, que és El xico del tren, que aquí ens hem enterat d'una cosa molt curiosa, que també la recordarem el dia que passéssim el curtmetratge. La protagonista del xico del tren és la Vicenta Ndongo, aquesta actriu catalana que fa moltíssimes sèries i tal. I quan vaig escriure-li al director, al Diego Sabanés, dient-li que havia resultat finalista, em diu, tu saps que la Vicenta de xicoteta estiuetjava a Vinaròs? Dic, ostres, doncs no.
imagineu-vos que, no sé, això que diu, les voltes que da la vida. Després continuarem en fases, face, no? que és de Iván Saiz Pardo. Iván Saiz Pardo és reincident per tercera vegada com a finalista amb el nostre festival i dos d'elles les ha guanyat. Va ser el primer que va guanyar el cicle de curs en aquell moment en el Laberinto de Simón. Fa poc va guanyar a Ainhoa i ara enguany torna a ser finalista amb aquest curs de 9 minuts que també està molt bé. Continuarem amb Flora, un curt amb poques paraules però amb unes imatges precioses i amb un final molt inesperat, i acabarem en Ferrotipos, que és un curt també que, tenint en compte tot el que està passant últimament del culte al cos i dels abusos, també toca molt un tema d'actualitat, no desvelem res més. I després ja el dia 22, perquè serà tota la setmana seguida, farem la Macedònia de curts. La Macedònia de curts és una barreja, una Macedònia de diferents estils i de diferents propostes, i el que intentem és que tingui aproximadament una hora de duració i anem ubicant aquells curts que nosaltres pensem que faran passar una molt bona estona a la gent que els veurà. Passarem un que es diu Globo, que la paraula ja ho diu tot, els que estan repartint de tot, menjar i altres coses. Després Retales, que és un curt que per la gent que darrerament hem viscut el que és l'exhumació de les fosses comunes, és un curt que parla de tragèdies de la Guerra Civil Espanyola. Després tenim un curt molt divertit, que sí que és el tema del Covid, només d'un minut. I veureu en un minut el munt de coses que se poden explicar i com te fan arrencar un somriure, i ostres, en un minut quantes coses diu, no? Que està molt bé això, un curt. Després hi ha un altre de 3 minuts que es diu Watani. Este sí que està basat en un fet real, perquè hi ha un paral·lelisme entre el final i la història que conta. Stains, una passada de curt també, en 5 minuts, mut, no diu res, però és que diu tantíssimes coses al final quan veus qui realment és el protagonista del curtmetratge. Després tenim un curt també de 5 minuts, Guarda, que és d'uns éssers mítics, vale? Després Denúncia, de 7 minuts, que també parla precisament d'això, de les denúncies pel cas de violències, i acabarem en un altre curtmetratge de 5 minuts, que este també està subtitulat perquè està parlat en anglès, que es diu Hold for Applause, que també té un paral·lelisme amb el tema del Covid, perquè parla de dues persones que se tenen que veure mitjançant els contactes per del jurat. O sigui, i perquè que en pantalla gran també ens canvia la percepció. Canvia molt, és a dir, no és el mateix veure'l aquí i tal que veure'l en gran, i a vegades també, malgrat que els hem vist moltes vegades, hi ha detalls que dius, ostres, sí, és veritat això. Això és més o menys el que farem aquest mes de juliol, el que tothom ens està trucant, que ja volen vindre a buscar les entrades i tal, i és el que... Bé, el Festival Internacional de Curtmetratges de Vinaròs Agustí Comas vos presentarà a partir del dia 9 de juliol.